Ei, què és un book trailer? És un vídeo curt que presenta un llibre per fer-te venir ganes de llegir-lo. Si no n'has vist cap, a internet n'hi ha molts i de molt diferents. Ara tu també pots convertir-te en un artista audiovisual i presentar al món els llibres que més t'agraden fent un book trailer. El Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, la Universitat Oberta de Catalunya i 14 convoquen el quart concurs de book trailers per joves de 14 a 18 anys. És molt fàcil. Busca col·legues i fes un equip de màxim 4 persones. Trieu el llibre que vulgueu i llegiu-lo si encara no ho heu fet. Tant és que parli d'amor, de pors, de l'amistat, de la vida, o que sigui una novel·la, un poemari o un assaig. El més important és que us agradi i us emocioni. Penseu bé el guió i redacteu-lo. Graveu i editeu un vídeo que no arribi al minut i mig. Pengeu-lo a internet, a través de YouTube o Vimeo, i inscriviu-vos al concurs. I si teniu algun altre dubte, aneu a la biblioteca pública més propera i us ajudaran. Teniu temps fins al 31 de maig. Podeu guanyar una subscripció al Filmin i molts llibres. A més, els finalistes obtindran un taller amb un guionista professional. Tota la informació a booktrailers.cat. Llegeix, prem el rec i guanya!